Vittori, has cantat dos temes del teu disc. M'agradaria, és veure que ja estàs concentrada, és veure que tu passes molt de gust a l'escenari, te creixes, però en aquell moment ets conscient que t'està mirant la reina o no? Perquè no la veiem, sí, imatge, perquè on era? No, evidentment, som conscient perquè jo estic cantant, estic ficada en el que faig, però també mirar la gent que tenc davant. On era la reina que no la veiem, però era davant? No, no, estava allà davant, asseguda, i evidentment, no? Clar, en segons quins moments, mires, mires la gent, mires allà, perquè a mi m'agrada molt el contacte visual. Hi ha vegades que són concerts molt grossos i no pots, però si la tens a prop, a mi m'encanta. I quines cares posava la reina? No, estava atenta. Sí. Estava atenta. Clar, clar. No engronçava el pebet? No, no m'he donat compte. Jo veia però fer no, l'altre allà. Sí, evidentment. Quina veu que sí. Tens, quina veu. Avui és un dels dies que mai oblidaràs, com quan vas inaugurar el Velòdrom, quan has cantat el Moix, quan sí, has cantat el Parc de la Riera inaugurant també aquesta obra. És un dia important. Increïble, sí, sí. A més, tinc aquesta sort de que puc viure aquests moments, no? I fer-ho amb la meva música, que ja és la millor. La música i un record, no? Mireu quina foto tenim aquí darrere. A veure la foto?